Me'n dedico a punxar i, a més, a fer remixos i mashups. Per fer un mashup, l'important és mirar que les dues cançons quedin bé, que s'escoltin bé juntes, com si diguéssim, o sigui, que tinguin la mateixa tonalitat, i llavors intentar, doncs, crear una cosa nova a partir d'aquestes dues cançons. Fer un remix és una cosa totalment diferent, és en base a una cançó, el que fas és modificar-la i que acabi sent una de nova. Primer de tot, em descarrego moltíssima música. Sempre estic descobrint nous estils, buscant cançons noves que no són famoses però que potser són molt bones. Amb el piano intento mirar quina tonalitat tenen cada cançó. Llavors tinc apuntat que tal cançó té X tonalitat i pot quedar bé amb una altra que abans havia buscat. Utilitzo un programa que es diu Ableton Live, el qual serveix per crear tot tipus de música i, a més, pots agafar un àudio, tallar-lo, canviar-lo de lloc, i això fa que vagi reestructurant-ho tot i creant el mashup. El que a mi m'agrada és investigar, descobrir temes, o sigui, crear temes que potser ningú hagués pensat que quedarien bé, com per exemple Bongo Botraco amb Boicot, que són dos estils de música totalment diferents i que va tenir bastant d'èxit aquesta cançó. Llavors, a la part de directe, clar, m'agrada provar el que he creat aquí en la part de producció i veure si la gent reacciona o no. M'agrada molt estar a l'escenari perquè m'agrada fer gaudir als altres, com si diguéssim. O sigui, que la gent s'ho passi bé i també estar al tanto de, jo què sé, que si poso un tipus d'estil, veig que això no funciona, doncs intentar posar una altra cosa o, no sé, d'anar innovant, anar canviant estils. Suposo que per mi això és una afició perquè em fa treure tota la creativitat que tenia de quan era petit i quan estic punxant o estic produint, doncs me n'oblido de la resta del món i això no m'ho dona la meva feina o qualsevol altra cosa. Per això considero que per mi això és una afició. He arribat a estar-me, jo què sé, arribo de festa i en comptes d'anar-me a dormir i començar a fer coses, o sigui, a fer mashups. Perquè en la nit de festa pensava, hòstia, aquesta cançó amb l'altra, i a vegades és com una droga, saps? Que estic allà en plan, vés-te'n a dormir perquè són les 7 del matí i és fatal.